Els propers cursos que fa aquí a Es Biosfera són el curs d'elaboració de pa artesanal i l'hort del balcó. I posteriorment se'n faran d'altres, com és el de Fem Cervesa, on ve a la Cervesa del Montseny a ensenyar-nos com poder fer la nostra cervesa artesanal a casa, i també el de tallar-nos els cabells, on ve una perruquera professional a ensenyar-nos quins són els, com ens podem tallar nosaltres mateixos els cabells i com poder tallar els cabells a la nostra família d'una forma bastant artesanal, sense que siguem professionals, però per sortir del pas. Perquè el que intenta és Biosfera és potenciar que les persones siguin més autosuficients en temps de crisi. Potenciar aquelles persones que tinguin més confiança en si mateixes per poder-se fer les coses per elles mateixes i no dependre tant d'un sistema capitalista que el que ens ha fet ha sigut especialitzar-nos enormement en fer una única cosa i ens ha desvalgut de totes les restes d'habilitats que molt probablement tenien els nostres avis. El proper curs, que comença dijous, és l'hort al balcó. I és, si no tens una capacitat de poder tenir un tros de terra i tens una terrassa o un balcó una miqueta gran, tens la possibilitat de poder-te plantar les teves hortalisses al teu balcó i que surtin unes hortalisses estupendes i que són les que tu has plantat, les que tu has decidit plantar i les que tu has cuidat. I això proporciona una satisfacció personal que no té quan vas a comprar-ho doncs, a una botiga. Aquí tenim exposat una taula de cultiu de mostra, que també doncs, a Es Biosfera també tenim la capacitat de proporcionar-les a la gent que les vulgui. I què fem aquí? Doncs treballem amb l'associació de cultius. Què tenim aquí? Doncs tenim una esvergínia que està associada al costat de porros. Són associacions beneficioses on una planta segrega unes substàncies que són favorables a una altra i aquesta segrega unes substàncies que són favorables a unes olors. Són una sèrie de sinergies que fan que les plantes convisquin bé i puguin estar molt juntes. Per això les taules de cultiu poden ser fins i tot molt més en quant a concentració de plantes, poden tenir molta més productivitat que no pas si ho fas en un hort. Aquest curs comença dijous a la tarda i encara hi ha unes poques inscripcions per apuntar-s'hi i també farem probablement una segona edició una mica més endavant. Bueno, ja ens presentem tots, que avui és fàcil. Pati o no? O teniu una terrassa? Oh. Ah, i teníeu el conill allà a la terrassa? Allà a la terrassa hi teniu terra. Ah, doncs potser avui si apreneu cosetes de plantar, potser podeu... Però li donava menjar encara que es moria. Home, quan estava a casa vostra no es va... Amb la Vinyet, que és ella, i amb l'Arola, i amb altres nens que han vingut, hem estat plantant coses. Els expliquem una miqueta el que hem plantat? Què passa? Entre Nicoles Maduixeres... Sí, sense tapar les plantes, eh? Per aquí? Sí. Molt bé. Sobre d'això no. Opa-le! Opa-le! Podeu passar una mica? Han de quedar tots dos ple de palla? Sí, que només es vegin les plantetes així que surten. Per on tots en falta? Per jo. Sí, per oi? Per banda. Falta la palla. Hi ha pedra! Ah, mira, abans de... Vale, Àlex, diria, l'heu plantat mai una planta? Doncs es tracta de fer un forat molt gros. Vale, aquí plat. Ui, no ha quedat una. No, per què? Hola. Què vas fer? Vaig treure plantes. Sí. Eren tomàquets i les vam comprar amb la Maria. Sí. I què en veu fer, de les plantes? Cuinar-les. Cuinar-les o posar-les en l'hort? Quina de les dues coses? Posar-les en l'hort i ja està. I les... Tapa.
molt bé, Àlex.